Aquest és el muntatge cinematogràfic del guió a la pantalla, el guió Joan Ramon, i és, bueno, el llibre és interessant, hi ha tota una part teòrica que va parlant del muntatge, però a mi especialment el que té molta gràcia és la part final, que hi ha exemples de tipus de seqüències o de pel·lícules. La que he triada és una seqüència, la part de seqüències de terror, i és la pel·lícula que a mi em va agradar molt, de l'any 22, que és Nosferatu. Diu així: la seqüència final de Nosferatu és la del sacrifici assumit i voluntari d'Ellen, la promesa del protagonista, Thomas Hutter. Per alliberar la ciutat de Visburg de la plaga de la pesta i el seu marit de l'amenaça del comte Orlok, Ellen permet que el vampir li rebassi la vida just abans de la sortida del sol, mentre se sent el primer cant del gall. La profecia del llibre de vampirs que ell havia llegit es compleix i Orlok mor, però a Ellen li costa la vida i mor tot just després en braços del seu promès. Aquest clímax final del film és una seqüència de 7 minuts de durada que comença quan a la nit Ellen es desperta de sobte a la seva cambra tot sentint la crida del vampir Orlok, que és en un edifici de l'altra banda del carrer. Ella s'apropa a la finestra i el pla següent és el vampir mirant, com si no hi hagués espai entre ells. Ellen enganya el seu promès, Thomas, que la vetlla a la seva habitació, demanant-li que el vagi a buscar al metge i així es queda sola. La fràgil i bella jove, vestida de blanc, espera el monstre. És l'ombra d'Orlok la que es projecta a les escales de la cambra i la qual s'atansa a la porta. Ellen, a la finestra, retrocedeix fins al llit i és de nou l'ombra de la mà del vampir la que ascendeix lentament pel vestit blanc fins que es tanca sobre el cor de la noia, que rep el gest com si fos una fuetada de dolor. L'acció es trasllada momentàniament històries paral·leles. Thomas i el doctor, Nock, l'embogit cap de Thomas, que presenta el final d'Orlok, i torna a la cambra. Orlok ha sentit el cant del gall i vol fugir, però el primer raig de sol el fereix i el vampir es va ponent tot deixant un rastre de foc. Poc després arriba Thomas i Ellen mor. El fet diferencial d'aquesta seqüència respecte d'altres amb el mateix motiu, la noia atractiva i defensa davant del monstre, és el risc que assumeix generosament la jove Ellen per alliberar l'home que estima i la ciutat que pateix la plaga. El fet de ser conscient del perill no fa menys amenaçadora l'arribada del monstre. El joc amb l'ombra avançant sobre l'escenari i sobre el vestit blanc de la noia afegeix misteri, poesia i terror. La seqüència és lenta i sense canvis a la modulació rítmica. La noia coneix el perill, l'espectador també. No hi ha voluntat de sorpresa, tampoc no hi ha suspens. L'eficàcia de la seqüència resideix en la brillantor de la resolució formal, en la por que inspira la caracterització del vampir que interpreta Max Schreck i en el poder intemporal de la convenció, la noia fràgil en la nit sota l'amenaça del monstre.